Una família d'origen belga va ser rescatada aquest dijous 18 d'agost al nostre municipi. Els 6 integrants es trobaven a la riera del riu Llastres, a l'alçada entre Masboquera i Masriudoms, quan el servei d'emergències va rebre l'avís que s'havien perdut. A més, un d'ells, una dona de 61 anys, havia resultat ferida a un peu. En un primer moment es va intentar fer un rescat en helicòpter, però el vent ho va fer impossible. Llavors, les 6 persones van ser rescatades pels bombers CRAE a peu i van ser transportades fins al camp de futbol de Vandellòs, on ja sí, l'helicòpter es va poder emportar la persona ferida.